Bé, doncs, està engegat això ja, sí. Em sentiu bé? Sí? Sí, sí, sí. Doncs bé, em feia molta il·lusió fer aquesta xerrada perquè, desgraciadament, els exilis tornen. Els exilis tornen i fa molta basada veure com encara hi ha gent que pateix per l'exili. Avui farem dues figures històriques amb el qual també van haver d'exiliar-se. I en el cas de Pompeu Fabra, ell que va fer el diccionari del Fabra i que va fer la normativa de la gramàtica catalana, he buscat en el seu diccionari què diu exili. Diu, exili, pena que consisteix a fer sortir algú de la seva pàtria, amb prohibició d'entrar-hi. Obligació de viure fora d'un lloc, lluny d'una persona que enyores, o sojorn obligat fora de la pàtria. Després també, pensant, no? Jo avui m'he posat una samarreta, que és l'exili, que posa, la llibertat viu lluny d'aquí, i això és l'exili. És un fragment del Rei Lear de Shakespeare. També s'escau perfectament. Parles d'un exili o parles d'un altre. I encara hi havia un del Rovira Virgili que diu, l'exili és complir una pena per un pecat que no es comès. Ho podeu veure, totes les frases que estem dient van lligades una amb l'altra perquè realment la història repeteix. I avui m'agradaria parlar de dos personatges, de dues persones molt vinculades a la nostra cultura que també van patir l'exili, també van patir aquest enyorament, també van patir aquesta pena. Com dèiem abans, farem un itinerari paral·lel entre Pompeu Fabra i Rovira i Virgili. Permeteu-me primer que faci un apunt ràpid del que era Pompeu Fabra, perquè per entendre no només l'exili, no només va marxar una persona, va marxar una persona amb tots els mots catalans. Vosaltres sou de la generació dels bussons, dels bocadinos i del desalueu, eh que sí? I això doncs, va passar perquè Pompeu Fabra va marxar amb tot el seu diccionari, que per sort després hem pogut recuperar. Qui era Pompeu Fabra? Mireu, va néixer l'any 1868 a Gràcia, a la vila de Gràcia, quan encara Gràcia era una vila independent. I de petit és un nano que és el tema de la llengua, el tema de les gramàtiques sempre és la seva visió. Fins i tot s'explica que de petit, un nano, va tenir un amic, que era l'amic cubano, que sempre expliquen doncs, com ell i l'amic cubano jugaven a soldadets de plom. I van decidir que el cubano és el que també tenia la dèria, que va estar amb aquest tema de la llengua, amb aquest tema de les ortografies i també de les gramàtiques, i un amb l'altre es van trobar justament amb la mateixa, diguem-ne, intensitat a l'hora d'estudiar les llengües. I quan feien jugar els seus soldadets de plom, van decidir fer una gramàtica, una llengua, només pels soldadets de plom que ells jugaven. O sigui, es van inventar una llengua, es van inventar un idioma i una gramàtica que només la sabien fer els seus soldadets de plom. Això ja diu molt del mestre, eh? Perquè si quan era petit va inventar-se una gramàtica, una llengua, per fer jugar els seus soldadets, Déu-n'hi-do. I aquí ja demostra doncs, com realment la llengua era la seva passió. Va ser, però, que un dia remenant calaixos a casa seva doncs, va trobar una llibreta de comptabilitat del seu avi o del seu besavi, és a saber. Era el D.B. i la B, però hi havia algunes anotacions en català. Com va veure allà va pensar que deia tu, aquí es pot escriure en català. Ella era de l'època que a l'escola es feia tota la formació en castellà i veure aquelles paraules en català. Ja sé que és una obvietat, eh? Però va pensar, es pot escriure en català també. Mal fet, però es podia escriure en català. I va ser així que va començar a entendre que potser sí, hi havia el català de la Renaixença, una llengua que era més literària que acadèmica, i va veure doncs, que potser caldria fer alguna cosa per intentar ordenar aquella llengua que es podia doncs, passar del català parlat al català escrit. Però, de fet, quan se li va la llum del tot, és una famosa carta dels nebots. Ell tenia uns nebots que estaven passant l'estiu doncs, a Camprodon i va pensar que els havia d'escriure una carta. Ell enyorava molt els nebots, eh? Se'ls estimava molt. I va començar a escriure una carta que posava queridos sobrinos. Va mirar la carta i va dir, no, no anem bé. Aquest queridos sobrinos no expressa el que jo vull dir. Va trencar la carta i la va tornar a començar i va posar queridíssimos sobrinos. Tampoc. Tampoc perquè no
aquella estimació que tenia aquí dintre, amb aquelles paraules no casaven, no acabava de quallar, no representaven el seu sentiment. Va tornar a trencar la carta i la va començar amb el de nou, que va posar estimats i benvolguts nebots. Ara sí. Ara sí que se'm va donar compte que realment això valia la pena, perquè va veure que aquelles paraules sí que estaven agafant tot el seu sentiment. Mireu, a vegades quan parlo amb la gent gran em diuen sí, perquè jo quan escrivia les cartes del front, el meu home i jo, encara que escrivíem després amb la guerra i després amb la postguerra, quan ens escrivíem cartes, molts cops les escrivíem en castellà, perquè vam haver d'aprendre a llegir i escriure en castellà, però el testimoni final sempre és en català, sempre. La gent quan acaba una carta, en el seu promès de l'Emili, perquè m'entengueu, no li diu mai te quiero, diu sempre t'estimo. Potser tota la carta és en castellà, perquè hem après a llegir i escriure en castellà, però l'última frase sempre és un t'estimo. Què vol dir te quiero? Te quiero què vol dir? Que te quiero per a mi? No. Te quiero vol dir, no sé, no acaba d'entrar. En canvi el t'estimo sí. Això és el que li va passar a Pompeu Fabra, justament. I és així que va començar a tenir una dèria brutal, perquè se li va fer la llum. Podia escriure en català allò que es parlava al carrer, allò que es parlava a casa, però ho havia de fer bé. I va començar a parlar amb la gent que li deia aviam, parla'm en català i jo ho escric, aviam si el que estic aquí s'assembla amb el que tu m'estàs dient. El seu pare, com va veure que realment tenia aquesta dèria, li va regalar dues gramàtiques antigues del Pere Labèrnia i de l'Antoni Bofarull, perquè comencés a veure com podia anar. Però se va donar compte que allà hi havia moltes incorreccions. Hi havia gent que acabava les paraules amb A, amb B, amb R, sense R, amb H, sense H. I allò era un desgavit. I allà va començar a veure que realment havia de començar a posar una mica d'ordre. Malgrat tot, com va ser l'hora d'estudiar seriosament, a casa seva li van dir, amb això de la gramàtica, fill meu, no et guanyaràs la vida. Potser que busquis una altra cosa per guanyar-te les garrofes. I va decidir que estudiaria estudis d'enginyer. Podia triar enginyer de mecànica o enginyer químic. I va pensar, mira, enginyer de químic perquè van tots nets, amb unes bates blanques, que potser amb la mecànica estarà tot massa brut. I realment va fer enginyeria química a Barcelona i va ser aleshores que de seguida comença a entrar en un moment, potser, la part més bohèmia de la seva vida. Perquè ell entra en l'Institut d'Estudis Catalans, entra en la redacció de la revista Avenç i es fa un fart de pujar i baixar muntanyes. Per ell la seva obsessió és fer esport, fer caminar molt, és un gran caminador, perquè diu que pujant i baixant muntanyes escolta la gent, sent la gent com parlen i a més coneix el territori. Es veu per aquí, entremig. És aleshores que també forma part de l'Ateneu de Barcelona i està en un cercle social important amb el qual tota la part acadèmica, tota la part intel·lectual, ells es mou com peix a l'aigua. L'any 1902 se'n va. Se'n va perquè aconsegueix una feina d'un enginyer a Bilbao. De fet, ja s'ha casat. S'ha casat amb la Dolors, amb la Lolita. I és aleshores que allà, des de Bilbao, comença a mirar-se també el seu país amb una certa perspectiva. Però, de fet, ell continua. Continua fent gramàtiques, continua posant R's, H's, etc. I té aquella famosa trifulca amb mossèn Alcover, de Mallorca, amb el qual li planta cara, sobretot amb les H's. Pompeu Fabra diu que les H's no serveixen per res. I d'una manera així una miqueta pel dret, comença a treure H's de tot arreu. Per exemple, al català antic hi havia paraules com amic, antic, que acabaven en CH. I ell deia, per què hauríem de posar la CH si amb la C en tenim prou? Fora, amic, antic, sense H. I també va començar a veure que hi havia paraules amb cognoms, sobretot topònims, que també portaven la CH, Montjuïc, Vic, són dos casos clars. I també va començar a treure les CH per acabar només amb C. Això realment va ser una bona revolució. També hi havia cognoms, però aquí ja no s'hi va posar tant, perquè va dir que cadascú fes el que volgués. I aquí trobem cognoms que encara conserven la CH, com Llach, com Benach, com Domènec, i així podíem anar dient noms que han conservat la CH. Això li va veure alguns problemes amb els acadèmics de l'època, sobretot amb mossèn Alcover, però ell de seguida es presenta l'any 1906 en un congrés de gramàtica catalana i guanya el primer premi. Cosa que aquí se li comencen a obrir un món.
El 1912 torna a Catalunya i se'n va directament cap a Badalona. Ell ja té tres filles, la segona té una malaltia i necessita estar en un lloc en el qual hi hagi una mica de mar. Diuen que els banys del mar afavoriran la salut de la seva filla. Ell se'n va doncs, cap a Badalona i és ben curiós perquè allà a Badalona comença doncs, a conèixer el que és aquella mania que tenia ell de caçadors de paraules. Ja sé que no sou de Badalona, eh? Però si fóssiu de Badalona us preguntaria paraules allà si les sabeu. Per exemple, anàvem al carrer i escoltava. Bedim, què és Bedim? Era el pati d'una casa, arroc. Sabeu què és l'arroc? És una cosa molt dolça. L'arroc és el mos de raïm espès i molt dolç. La meva mare, que és de Mareu, sempre deia és més dolça que un arroc. Doncs això. El barri, el reixat de ferro, el cancell, el porta del reixat, esmoixinar. És una paraula preciosa, és un verb preciós. Sabeu què és esmoixinar? És agafar una criatura, sentar-la a la falda i arrencar-li la dent de llet. Aquella cosa que no acaba de caure, doncs això és esmoixinar. Després el festejador, potser sí que ho sabeu això, és aquell banc de pedra que està al costat de les finestres. Aquesta és difícil, només la saben els de Badalona. Micaco. No? Nespre. Un nespre. La penya. La penya ho va treure d'allà perquè va dir que era un nom d'atletes agrupats en un esport o centre esportiu. No? Per això doncs es diu la penya de Badalona, ja ho sabeu. Aquesta és molt maca. A mi és la que més m'agrada potser, que se'n diu un tornemi. Sabeu el que és un tornemi? Un xuxu. Sabeu el que és un xuxu? Aquell moment de crema, doncs allà a Badalona són tan bons que en diuen un tornemi. I quan vas a Badalona i vols menjar un xuxu, te'n vas a una pastisseria i demanes un tornemi. I la tova, per exemple, no és cap cosa escatològica, sinó que és una rajola de pa, d'aquelles grosses que hi ha a les masies pinals. Com podeu veure, caçadors de paraules. És així doncs, com realment ell comença a bellugar-se, ja té un nom, i justament qui li dona empenta, qui li dona ja tota la carta blanca perquè sigui ja un gran mestre de la llengua, és justament Enric Prat de la Riba. El 1914, amb la Mancomunitat Catalana, li diu tu, com a enginyer, seràs l'ordenador de la nostra cultura, l'ordenador de la nostra llengua, és el seny ordenador, que li diu. I ell accepta perquè li demana que li faci tres coses importants. Una és la gramàtica catalana, l'altra són les normes ortogràfiques i després un diccionari. Si tens aquestes tres coses, ho tens tot. I va ser d'aquesta manera que ell s'hi posa. S'hi posa, però esclar, això requeria temps. Mora Enric Prat de la Riba, a darrere ve un amic seu important, que és Puig i Pere Falc, que continua fent aquesta feina, seria llarg d'explicar, però llavors arriba la dictadura de Primo de Rivera, l'any 1923, ja ho sabeu. El català passa millor vida, no deixen fer ni sardanes, fan desfer totes les senyeres catalanes i el cant de la senyera continua a estar prohibit. Tornen temps foscos, ja ho sabeu. I ell què fa? Doncs que no havia acabat el diccionari. I va decidir que, encara que fos en un despatxet de l'Institut d'Estudis Catalans, continuaria fent el diccionari. I aquí ve un nom propi important, que era justament Cambó, Francesc Cambó, que li va dir, miri, jo li pago un sou, vostè cada dia se'n va a l'Institut d'Estudis Catalans i anant un despatxet, fa el diccionari. I el fa totalment a mà, eh? I comença a fer el diccionari amb totes les seves variants, paraula per paraula, paraula per paraula. I és aleshores que en l'any 1932, ja arriba la Segona República, és Francesc Macià, l'avi que li diu, ens faltaria el diccionari. I ell diu, jo ja l'he fet, val? I aquell li va dir, molt bé, ja està fet. Per tant, doncs, aquí és com comença realment a tenir un relleu important, un peu pobre, perquè, a més a més, li fan revisar tot l'Estatut d'Autonomia de Núria, ja ho sabeu, i també, fins i tot, revisa un diccionari mèdic del doctor Corachán, que també li demana, sisplau, si li pot revisar totes les paraules que surten en aquest diccionari tècnic. És aleshores doncs, que ja és el mestre. Ja li donen la càtedra de la Universitat de Barcelona i realment fa les primeres classes en català, realment ha arribat a dalt de tot. Però què passa? Comença la guerra. Comença la guerra i malgrat els bombardejos aguanta com pot, però encara no sap el que li ve al final, que a l'any 1939 ell i altres doncs, intel·lectuals, entre ells Antàlia, Rovira i Virgili, van haver de marxar.
Va marxar doncs, amb aquell famós Biblia Bus, que va ser aquell cotxe que portava els llibres al front, que va fer el seu darrer servei portant els grans intel·lectuals cap a l'exili, i realment ho va passar molt malament. Pompeu Fabra, quan va passar la frontera l'any 1939, plorava. Plorava perquè sabia que anava a morir a França, com així va ser. Plorava perquè deixava un país de set, com així va ser. I plorava també perquè sabia que quan els franquistes entressin a casa seva, de tota la seva biblioteca en farien una foguera o més al carrer, com així va ser. Pompeu Fabra d'entrada va anar a un petit poble, que és l'Alla del Liberal, just passant la frontera. Però després va fer cap, doncs, cap a Montpellier. Montpellier era una ciutat amb universitat, era un ambient estudiantil, i va pensar que allà hi estaria bé. Però allà a Montpellier les passa malament, perquè d'entrada doncs, es va acabar el subsidi que pagava la Generalitat Catalana i no tenien diners, senzillament. La seva filla Carola explica que en aquella època a Pompeu Fabra, per menjar, agafaven peces de coloms, les bullien 3 i 4 vegades per estovar-les i es menjaven les peces de coloms. O sigui que la vida realment era molt dur. Si no volies caldo, dues tasses, perquè Pompeu Fabra va passar a sortir d'aquí fugint de Franco i es va trobar amb una França ocupada. I l'any 1942, amb una redada nazi a Montpellier, el van agafar. El van agafar i quan estava dalt d'un camió va haver un gendarme francès que el coneixia i va dir: és un pobre vell, ja m'ho vol deixar, no fareu res amb aquest home. I així, d'aquesta manera, pot escapar-se en el darrer moment d'una redada nazi. Era perillós viure a Montpellier, però allà ell estava més o menys bé, hi havia un casal de cultura catalana, hi havia un ambient estudiantil, però veu que estar-se'n allà és sentar la sort. Se'n va uns quants mesos a viure amb la seva filla a Perpinyà, però algú li diu: hi ha un lloc a Prada que podria estar bé. Allà també viu un altre català universal, que és justament Pau Casals. Pau Casals, sigui per la seva influència en la música, tot plegat, això provoca. I d'allà potser seràs una mica més segur. I és aleshores que se'n va doncs, cap a Prada l'any 1942. En allà, doncs, realment, potser té un moment més tranquil des de la seva edat ja molt avançada, però comença a pensar en la mort. Sobretot perquè té la seva filla malalta, la Teresa, sap que potser no aguantarà masses mesos més. Ell també és gran, està a punt ja de fer els 80 anys i decideix fer testament. Sabeu on va fer testament? Andorra. Sabeu per què? Perquè Andorra pot fer el testament en català. Si es queda a França, el farà en francès, aquí no pot tornar, per tant decideix anar a fer el testament a Andorra. I bé, això era l'any 1947 i en el 1948, al gener del 48, mor la seva filla Teresa. I el Nadal d'aquell 1948 també mora a Pompeu Fabra, una nit de Nadal. Com dèiem, ell era un home que ell se te deia una frase, que a mi crec que és la millor que se li pot posar quan parlem de la seva figura, que és que no cal abandonar mai ni la tasca ni l'esperança. I què va passar? Que van passar els anys i tot i que li van fer una esquela pagada entre tots amb la gent de la Catalunya Nord, que per cert van pagar l'esquela a la Vanguardia Espanyola perquè la publiquessin, una editorial que va cobrar l'esquela però que no la va publicar perquè la van censurar. Malgrat tot, ell va continuar sempre amb el record ben viu del que era aquella llengua. I aquest diccionari que havia guardat l'any 1923 amb la dictadura de Primo de Rivera va continuar allà guardat. I quan van tornar a la democràcia, quan es van fer eleccions, ja sabeu que la normalització lingüística, vam tornar a recuperar el diccionari del Pompeu Fabra. Qui no té un Fabra a casa? Ho voleu dir? Tothom té un Fabra a casa. Per tant, jo penso que malgrat l'exili, malgrat la guerra, malgrat la postguerra, malgrat la dictadura, malgrat les injustícies, en Pompeu Fabra mai el van poder vèncer, perquè continuem encara amb tota la seva obra. De fet, Pompeu Fabra se creia que ell era un home gris, molt gris, perquè potser no tenia cap relleu, era coetani d'altres homes, en el qual eren poetes, escriptors, polítics, que els van passar de tot. Era un pobre home dedicat sempre als seus llibres, però és que és la seva obra el que feia por. És la seva obra el que ens ha deixat aquell llegat tan important que no ha pogut esborrar ni un llarg exili. Això és la lliçó que hem d'aprendre d'aquest home
És així doncs com realment veiem que Pompeu Fabra també era coetani d'un altre personatge important, que us he de dir, d'Antoni Rovira Virgili, va néixer aquí a Tarragona, ja ho sabeu. És un home que de seguida, un cop nascut aquí, l'any 1900 ja se'n va anar cap a Barcelona, i és un home que té una trajectòria ja de seguida política, un gran intel·lectual. Primer milita en partits republicans moderats, però l'any 1932, de seguida entra dins del Partit Històric d'Esquerra Republicana de Catalunya. Entra com a diputat el mateix 1932 en el Parlament de Catalunya i el 1938 ell ja el nomenen vicepresident primer del Parlament de Catalunya. Aquí a Rovira i Virgili realment, quan parla de la seva vida, del seu exili, el mateix president Quim Torra fa una definició perfecta de Rovira i Virgili, perquè diu que el llibre aquest dels darrers dies de la Catalunya Republicana, que possiblement sigui el llibre que avui tocaria parlar-ne pel tema que ens ocupa, el president Torra sempre diu que és un llibre que està a mig camí d'un dietari personal i un reportatge periodístic, perquè quan el llegeixes te n'adones compte que aquí hi ha una barreja de les notícies que van succeint en aquella Barcelona que està a punt de caure, la por, el neguit, i sobretot aquesta pressa de dir que he de marxar, malgrat la pena que em fa haver d'exiliar-me. I realment quan marxa d'aquí, de Catalunya, de Barcelona, aquell mes de gener de l'any 1939, ell ja és vicepresident primer del Parlament de Catalunya. Com deia, amb aquest llibre dels darrers dies de la Catalunya Republicana, que s'ha convertit en un manual d'història per poder entendre què vol dir l'exili, primer s'hi fixa en aquella desfeta militar. Veu com la batalla de l'Ebre era la darrera carta que li quedava en aquell exèrcit republicà i quan veu que es perd la batalla sap que la guerra està perduda i sap que és només qüestió de setmanes que els franquistes entrin a Barcelona. Es mira amb preocupació quan cau Tarragona, la seva ciutat, en mans de les tropes franquistes, un 15 de gener de l'any 1939, i es prepara doncs per poder marxar. La gent li diu, aquí a Tarragona estan dient doncs, que hemos recuperado la segunda ciudad de Catalunya, la Tarragona, deien, no? Que serà limpiada de, com ho deia, no? Serà limpiada de segadores rencorosos. Això ho deien en una locució que van fer quan van entrar aquí a Catalunya, a Tarragona. I ell deia sempre, no patiu, Catalunya ha estat feta en 10 segles i no la podran desfer en dies, ni en mesos ni en anys. Ell continuava pensant que la cultura catalana aguantaria el que vingués. Però, evidentment, va entendre que havia de sortir de Barcelona i de seguida, des d'aquella Conselleria de Cultura del Palau Robert del Passeig de Gràcia, va veure que havien de marxar. Va esperar fins al darrer moment. No s'ho creia. Quan prens la decisió de dir, he de marxar? Quan pren la decisió que diuen, hem de marxar? Sembla que no arriba mai el moment. I ell ho explica amb una tendresa. Us volia llegir el tros que ell diu, marxem. Mireu en què s'hi fixa. Diu, dono un comiat silenciós a les habitacions, als mobles, als llibres, als animals domèstics, a les plantes i als arbres de l'hort i del jardí. Sempre he mirat amb tendresa els companys animats o inanimats de la meva vida quotidiana. Em penso que cap ésser vivent no presencia aquella escena nocturna tan trista. Però m'equivoco. En el moment precís que el cotxe es posa en marxa, veig a través del reixat, a més de la fosca, quatre ulls fosforescents. Són els gats de casa que s'han adonat de la nostra partença. Ja veieu, a vegades qualsevol cosa és prou... és el que potser et queda més gravat, no? I ell també ho explica molt bé. Mireu, jo que sempre he fet exilis, comparo l'exili de Pompeu Fabra, comparo l'exili de Rovira i Virgili i comparo l'exili de persones que conec a nivell personal, que m'expliquen també què va passar, què van posar dins la maleta abans de marxar. Recordo un cas un senyor que era de Montornès del Vallès. Va haver de marxar perquè només era el president de l'associació sardanista del seu poble. Ja veia, ben poca cosa. Va marxar perquè em va dir que l'havien amenaçat que quan entressin els altres el podien pelar per catalanista. Jo no sé si hagués passat, però la qüestió és que el va agafar por i va marxar cap a França. Va marxar, va anar a parar al camp d'Argelers, maleït camp d'Argelers, i es va escapar i es va endoctar amb la resistència francesa.
Tenia l'esperança que si guanyaven la guerra els aliats després podria tornar. Però què va passar ja ho sabeu. Va guanyar Hitler però Franco no el van tocar. No podia tornar. Es va quedar a França. Era prou jove, es va casar amb una noia francesa, va tenir dues filles. Però sempre estava molt vinculat amb una associació d'exiliats que hi ha a la Catalunya Nord. Jo anava sovint a veure perquè tenen bons arxius, bones fotografies. Avui he anat justament a parlar amb la presidenta d'aquesta associació. I parlar amb aquest home és que era una passada. Sempre em trucava i amb aquella veu de troll que tenia em deia «Assumpte, quan anys us demanaria visa, eh?» Perquè em preparava un plat de figues seques que no m'agrada i un got de vi de Banyuls, que tampoc m'agrada. Però m'ho feia perdre sempre i se n'enreia. I un dia vaig dir, escolta, tu que ets tan valent, per què no tornes a casa? Franco ja fa molts anys que es mor. Allà ningú et busca, també. Ningú busca ningú. Les coses han canviat molt. I em va dir, no, jo només tornaré quan vingui una tercera república. Ara, no sé què diria, eh? No sé què diria. Però llavors li deia, noi, és que una tercera república no la volem ni tu ni jo, eh? Perquè aquests reis no se'n van ni mai o calenta. En aquella època hi havia el Juan Carlos I, us ho recordeu? I ell tenia un camí i deia, sí, aquests burmons són uns cabrons, eh? Anava dient sempre i reien sempre. Un dia em va avisar la seva filla gran i em va dir, t'he de donar una mala notícia. El pare ha mort aquesta nit per culpa d'una embòlia que no s'ho crec. I et volíem avisar per si vols venir al seu funeral. A mi li hauria agradat. I a tu, que t'agrada escriure tant, per què no li fas una petita nota de comiat i ho llegim? I això ho vam fer. Però quan hi anàvem de l'església cap al cementiri, vaig veure que les seves filles damunt de la caixa de morts del seu pare, damunt del taüt, col·locaven primer una bandera republicana, després una senyera catalana, i damunt de les dues banderes posaven un petit paquetet. Des d'on era no vaig entendre bé què era el paquetet, però vaig veure que era una cosa important per tota l'emoció que hi havia en aquell gest. Quan vaig marxar li vaig dir a la filla gran, mira, què és allò que has posat damunt la caixa del pare? Què és allò que t'ha fet plorar? I em va dir, tu saps que el pare era de Montornès del Vallès? El pare sempre ens havia explicat que el dia que va marxar cap a l'exili només li van donar 10 minuts per agafar el que fes més falta. Què agafes en 10 minuts? Què t'endús en 10 minuts? Diu que no sabia què agafar, la roba acaba pesant, el menjar te l'acabes acabant. Els diners republicans l'endemà ja no valien. Havia d'agafar alguna cosa que estigués, que formés part d'aquest món que estava a punt de deixar enrere. No sabia què agafar, fins que finalment va sortir fora de la casa. Ella a fora hi tenia un petit hortet. Res de l'altre món, unes quantes tomaqueres, unes mongeteres, un penitenciars, jo què sé. Però aquell lloc era la seva vida, s'hi passava totes les hores del món. Diu que se'n va adonar que potser no tornaria mai més a veure aquell lloc. Aquella impotència, aquella pena. Va agafar un tros de terra de l'hort i la va apretar ben fort a la mà. Quan va obrir la mà tenia la terra compactada a les mans. I amb un gest inconscient, sense pensar-s'ho massa, va agafar aquell tros de terra, el va embolicar amb un mocador de butxaca, va posar aquell tros de terra amb un mocador de butxaca embolicat en la maleta i va marxar cap a l'exili. Sempre havia guardat aquell tros de terra del seu hort, sempre. Jo no ho sabia, però l'havia guardat. I aquest dia, quan anava cap a casa, vaig entendre una cosa molt important, que la pena de l'exiliat és l'enyorament. Perquè estan desarrelats. Perquè quan passen molt de temps a fora, no són ni d'aquí ni d'allà. I veuen que el temps passa. Ells estan fora del seu temps, de la seva terra, de la seva gent. Això em va dir la seva filla. Això és l'exili. Per tant, sabent això, sabem doncs, com Rovira i Virgili veu els seus gats i marxa de Barcelona i després se'n va a fer una correria amb cotxe de nit, amb por. No saben si els franquistes estan a punt d'entrar o no. Se'n va per la carretera de la correria molt de fred i finalment arriben a Girona. A Girona hi ha un desgavell. No sap què està passant. El govern està totalment escampat. Alguns encara estan a Barcelona, altres estan a Girona, altres estan a Olot, altres ja estan a l'Alt Empordà. Hi ha aquella sensació de dir, Carles, ajudeu-me a córrer, salve-se qui pueda. Això és el que passa quan has de marxar corrents, quan saps que l'enemic està entrant per les portes de Barcelona. De Girona allà es troben uns quants, no? Es troben el president Irla, o el Pagès, es troben amb el Rauret, i diuen, el president ve cap aquí. I quan el Lluís Companys arriba a Girona, marxen tots en comitiva fins a Olot. Olot és la parada anterior abans d'arribar a l'Alt Empordà. Allà dormen a la casa consistorial. Què dic dormir? Seuen amb cadires de l'espai de plens de l'Ajuntament d'Olot. Passen com poden. I des de poc us deixo encara un fragment, perquè a mi aquest tros, que ell parla justament d'això, realment fa el que pensar.
Es troba justament en el pis sunyer, quan estan tots dos dormint amb una butaca de la sala de plens de l'Ajuntament d'Olot i es miren una a l'altra i diuen: ja ho veieu, fa to el Marc. Aquestes pàgines de la història no les havíem previst, oi que no? Us sap això? D'allà van marxar doncs, cap a l'Empordà, d'Olot, i van fer cap a Cantallops, tocant la frontera, però el tesori que hi havia, la poca informació, la desinformació, que ningú sabia on estava cadascú, doncs van fer que finalment anessin cap a Agullana. Agullana és un mas important, Agullana allà van fer nit totes les autoritats d'aquella Generalitat Republicana abans de passar a l'exili. Agullana també va fer cap el president Companys, també el president d'Aguirre, i tota la plana major, des de Pompeu Fabra, Marcel Lloreda, Rovira i Virgili, Xavier Benguerel, i podríem anar dient noms d'aquesta gent, no? I ells explica, Rovira i Virgili, amb aquesta mena de vocació que té periodística, descriu perfectament el que era aquell exili, quan va veure amb aquella vista de relator del que era aquella gent que marxava. Diu així: el viatge és curt, però arriscadíssim. Aquest matí les alarmes dels bombardejos es multipliquen per aquella banda. Per la carretera trobem camions militars i civils i tancs i artilleria rodada, carros plens de mobles i de gent, i el dens i estimós formiguets de pietons, de persones, i als costats de la ruta un seguit de campaments, campaments de misèria, campaments de tristesa, alçats sota els pins o el camp ras. Trobem figueres amb els carrers ocupats per una multitud afligida i resignada que ha arribat a fer-se insensible al perill aeri. El so de les sirenes en la fa moure de lloc, amb prou feines alcen el cap. L'espectacle és més dolorós que Girona, que Olot, ciutats fins ara exemples del foc del cel. Això és l'exili. Mai hagués imaginat que l'exili fos d'aquesta manera. Mai hagués imaginat que l'exili era tirar endavant, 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 sabent que marxes i sabent que no pots mirar enrere. Exili és marxar. Ell ho explica molt bé. I llavors amb aquell bibliobús, aquell que parlàvem del Pompeu Fabra també, Rovira i Virgili amb la seva dona doncs passa la ratlla. Quan travessen pel Pertús, la seva dona plora. I ell li diu per animar-la: mira, el Canigó, encara hi ha el Canigó, encara som a casa. Però tenia molt clar doncs que realment aquell mas perxés, aquell bibliobús, en el fons només era un vaixell ple de nàufrags, de persones que perdien la guerra, de persones que havien de marxar. És aquell bibliobús que va fer el seu darrer servei d'unes persones intel·ligentíssimes, d'unes persones que formaven part de la nostra cultura i que realment van quedar expulsades del seu temps, de la seva història, amargament. Totes pensaven que podrien tornar. I van tenir una certa il·lusió quan l'any 1945 els aliats van guanyar la guerra. Ara sí que podrem tornar. Però el cinisme d'Europa, ja ho sabeu, va fer que Franco fos el mal menor, i això sí que va ser un bon desengany. Com deia la gent de l'exili, ja podem començar a desfer la maleta, perquè això, aquest exili, es convertirà en una pena encara més gran. No podrem tornar. Això és l'exili. Jo volia llegir un final, em sembla que tu el tens preparat, que és el final de l'Antoni Rovira i Virgili. Endavant. Perquè és la... no sé si tu el tens aquest mateix, però jo m'ha semblat que era... els oraments de l'exiliat. Doncs llegeix-lo. Bé. I ell deixa més o menys, assumpte, una història de Catalunya mig fet, deixa el seu pensament, després de passar nits amb ell al seu despatx i veure què s'endú, aquesta és la gran pregunta, què m'enduc, què m'enduc. I bé, aquí al final, doncs faci aquest jurament que, gràcies per deixar-me llegir, assumpte, diu: enmig del present desolat i tràgic, poso la meva esperança en els dies que vindran, en el dret que triomfarà, amb les llibertats que es restabliran, en la llengua que persistirà. No em descoratjo, no renuncio, no deserto. I somnio en la més gran Catalunya, la més gran pel territori, la més gran per la llibertat,
la més gran per a la civilització. De la màxima dissort sortirà el definitiu redreçament de la nostra història. Si els catalans sabem aprofitar les duríssimes lliçons que hem rebut, apliquem-nos, diria jo. Doncs, veient aquest final tan èpic d'Antoni Rovira i Virgili, només queda que ens hem d'aferrar aquesta esperança, perquè realment vindrà un dia en què la llibertat del nostre poble no està tan lluny, no està tan lluny. I els familiars d'elles dues que tant pateixen aquest exili, doncs que puguin tornar cap a casa, que puguin tornar amb els seus i que realment puguem assolir la llibertat, no només col·lectiva, sinó també la llibertat personal de tota la gent que ha hagut de marxar.